Sempre havíem volgut muntar alguna cosa a Eduard, a Mateu i jo, i ens vam proposar muntar un restaurant aquí, que és un client del Bulli. I vam vindre i tal com vam entrar per la porta vam veure que era un lloc que ens transmetia una certa màgia i ens va encantar. Cadaqués per si sol ja té entitat i personalitat pròpia, no? O sigui, amb tota la història recent i no tan recent, igual és un dels pobles o dels pocs pobles que ha pogut o ha sabut mantenir una mica doncs, el que és la fisonomia d'un poble típic de mar de Mediterrani, juntament amb tot el llegat de Salvador Dalí i tot el que ha comportat abans, li dona un encant especial. La cuina que fem aquest compartir, diguéssim, és molt transparent. La presentació, la combinació de sabors. Poden ser unes anxoves amb oli de tòfona i un caviar d'oli. O pot ser una amanida d'endívies tíbies amb una espuma de gorgonzola i unes làmines d'endívia, no? Podem trobar les closques, que poden ser, doncs, tenim les ostres de diversos tipus, que ens agrada molt treballar amb elles, les navages, tenim una part de fregits, on pot haver-hi els bolins de callà, els agustins en tèmpora... El que volem aquí és fer una cuina molt, molt fàcil de percebre tant a nivell visual com a nivell gustatiu. Coses s'aconsegueixen a base de treball, d'humilitat, de sacrifici i d'anar fent, doncs ho havíem d'aplicar des del primer moment aquí. I teníem molt, molt clar doncs, que sense un bon servei fer una bona cuina no tenia cap sentit. Fer un equip jove amb ganes i il·lusió, no? Que transmeti aquesta simpatia, aquesta alegria, no? Jo crec que és estar com a casa, estar informal, poder disfrutar. Volem transmetre a l'esperit de festa d'aquesta senzillesa, dintre de la senzillesa, poder disfrutar i menjar molt bé. Nosaltres pensem doncs, que quan es comparteix el menjar, la relació és més estreta i és més dinàmica. Llavors, el pica-pica tota la vida no és més que compartir aquell menjar amb la gent que t'acompanya a taula. Llavors, en base a això, ens va ser molt fàcil doncs, lligar la paraula compartir amb l'oferta que nosaltres volíem fer. Vam tenir molt clar que tots els plats que fèiem havien de ser de ració, no podien ser de tamany tapa. I a partir d'aquí, doncs, tot el menjar que arriba a taula el pots convertir entre la gent que t'acompanya en aquell moment. Tothom pot punxar, es pot demanar la seva pròpia ració, deixar-ho al mig... O sigui, diguéssim que el fil conductor de tot el sopar seria el pica-pica, doncs, sense parar, no només com a primer, sinó com a primers i segons.